Si és que ja pot de fet, els dos una mica estrany. Si es tracta de fer la continuació ja està. I després què hem de fer més sobre aquest dibuix? Quina idea de d'on ens ve i com la... Mira, sí, jo trobo que això... A l'escot així, no? Tal? És lilanta i que li arribi tots fins aquí. Llavors les mànigues també així en quadrat. Espero que ens hagi pintat les mates. Com no se'n posem una cara i gràcies. La pinsadora. Mira, al principi era, diguem, Sant Feliu i Vilartagas. Era totalment diferent, era com anar a un altre poble. Després d'això, diguem, a cop d'anar dins més gent i fent carrers i avingudes i tal, s'ha anat integrant. Ara és tot de Sant Feliu. A vegades, mira, fulana és de Vilartagas, ara no, és de la part alta. Jo ara jo, doncs, això recordo que era criatura que jo hi anava a menjar raïms, perquè tot eren vinyes allò. Llavors hi van començar a fer cases. Me'n recordo una vegada que hi vaig anar, hi havia unes casetes com barraquetes i uns porquets que corrien per allà fora. I les criatures despullades. Això va ser els primers. Ara, al mateix temps que venia, me sembla, que venia aquesta gent també, que venien a Sant Feliu. I era com diferent ja. Per exemple, jo tenia veïns que eren diferents. Vivien més dintre el poble, es feien més amb la gent. Ara, a Vilartagas, en principi, era una cosa a part. Jo, bueno, és lleig dir-ho, me sentia una miqueta superior amb elles. No acostumo a dir-ho mai, això, ni pensar-ho, però era el que verdaderament me sentia. Perquè eren una gent que venien també del pueblo, i ja saps el que passa. Ara no, ha canviat molt la gent, Amb això de l'escola d'adults, tothom estudia, tothom se sent feliç, no hi ha categories, que és el principal, i ara no hi ha tanta diferència, però al principi sí, moltíssima diferència. Jo me sembla que se sentien com diferents. I llavors va ser, al començar les criatures d'anar a col·legi i així, com es va anar barrejant, se va anar integrant tot. I, per exemple, doncs nois anaven amb les noies també castellanes, nois i noies castellanes. Llavors van començar, per exemple, algun noi d'anar a Mata, sí, mira, fulana ho festeja amb fulana, és castellana però és molt bona noia. Això era una cosa molt lletja, però era així. Però de fet era així, o viceversa. Sí, va amb aquest noi, sí, no, és molt treballador per això. És castellà però és molt treballador. Bueno, gent que havia vingut aquí a guanyar-se la vida, a treballar turísticament, en hotels, que primer va començar a venir un membre de la família, després varen portar els altres, els germans, els fills, i es varen anar, mira, no sé, es varen anar ajuntant tots, s'ajudaven molt per construir pisos, i jo veia que s'ajudaven molt.
comento porque creo que vale la pena. Bueno, a mí una de las cosas que me han sorprendido en el físico de las mujeres de aquí son los pechos de silicona. Cuando iba a la playa encontraba muchas mujeres que llevaban el pecho que no se les bajaba, estaba levantado. Y digo, algo les pasa. Pues dibujaré un gran pecho. Y luego los detalles. Las mujeres cuidan mucho los detalles, pendientes, anillos. ¿Cómo se llaman estos tatuajes? Vamos, ponemos uno aquí, ¿no? Negro. ¿Qué quieres poner? ¿El diente? No, aquí. Ponemos ese pequeño. Grande. Vale. Parece una cabra. Una oveja. Bueno, pues un poco. Que se pintar. Ja està bé, ja veiem que és el gos. No te preocupis. Això jo suposo que sí, que la gent s'hi irà adaptant. Però per ara ho veig una mica difícil. Com veus totes aquestes dones encara tan vestides i tan tapades, esclar, penses, sí, hi ha alguna nena petita que encara li veus, però ja moltes no. Poder sí, ja dic que la nova generació suposo que irà canviant, perquè tots canviem. Tots hem anat canviant, o sigui, de la manera que pensaven els avis nostres i les coses que te deien a casa, ara seria impensable explicar coses a la taula mentre dinem els diumenges, doncs, vull dir que, esclar, tot va, el procés evolutiu ha de ser-hi. Suposo que sí, que hi serà, però me fa el fet que costarà, per una cultura que porten de tant d'anys, i poder per la seva religió, més que res, suposo. Els critiquem perquè diem, ja que són aquí, s'haurien de comportar. Però jo trobo que se'ls té de respectar. Les seves lleis, les seves maneres de pensar i la seva manera de vestir. Esclar que jo a Alemanya ho vaig fer tot al revés, perquè jo de seguida me vaig comportar com una alemana. I vaig mirar d'aprendre de seguida l'alemany. No sé, no soc racista gens ni mica, però és que a vegades, principalment les dones, a vegades són una mica difícils, perquè els homes no ho són tant. No sé, nosaltres hem vingut en aquesta casa i treballaven uns marroquins. Escolta, jo em vaig quedar encantada, perquè ens varen ajudar moltíssim, perquè la casa encara estava en obres, ens van anar corrents d'allà. Bueno, en total, que van venir aquí i a la que tenia algun problema encara hi havia paletes, hi havia lampistes. Hassan, i Hassan venia i Hassan feia el que fos necessari. En canvi, les dones són més tancades, me sembla, que els homes. Me sembla, no sé, jo no és que els hagi tractat massa, però m'ho sembla. No sé, vas pel carrer i sembla que et miren així. En canvi, els homes no. Perquè els veig una gent molt tancada, que tenen el seu món, i no sé, poder nosaltres també tenim el nostre, però no els veig que s'integrin gaire. Perquè no els veig mai, jo per exemple, en aquest barri d'aquí veig com van a buscar les criatures al col·legi i no veig mai que es comuniquin amb gent com nosaltres, sempre els veig soles. Els veig aquí sentades en aquesta placeta, per exemple 3 o 4 hores, però no els veig que se facin amb les altres mares, amb criatures i que juguin tots junts. Sempre els veig sols. Val, bueno, visionem una miqueta aquesta dona que heu dibuixat, val? No la perdem de vista. Creieu que és una dona que treballa? Aquesta segur que no. No, no treballa. No, aquesta no. Ella decideix per si sola? No. Sí, pot decidir per si sola. Pot, però no. I no vol? Estan molt còmodes a casa, moltes no volen. Associar.
Associat, jo de trobo social. Associat. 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 Amb la sentida, un altre cop, i tancada. Tancada, sí, tancada. Jo crec que... Reservada, poder. Sí, però respectuosa també. Sí, respectuosa, tancada, associada, tímida. Tímida des de fora, amb el seu entorn. Por perquè no coneixen les veïnes del Ah, poble. altre I la paraula por. Por. Creieu que les dones d'aquí es relacionen, es van relacionar amb vosaltres en el moment d'arribar? Al principi crec que eren una mica fredes, que no... Era com una paret entre nosaltres, no havia comunicació ni te saluden i poca cosa més, no te deixen que hi hagi una relació. Amb el temps sí, quan tu comences a parlar una mica l'espanyol, però al principi no era tan fàcil. Al meu país trobo que la gent és més desconfiada, més reservada, i aquí doncs trobava gent més oberta. Vosaltres esteu d'acord? La gent Jo al d'aquí és contrari, una confiada? mica més conservada, sí. Quan no te coneixen, ja quan te coneixen és altra història. Jo parlo també de la primera impressió, de la primera relació, ja no d'amistats, perquè ja és altra cosa, però de la primera relació amb la persona, del primer contacte, doncs jo trobava que la gent estava molt receptiva. Falten fer coses. No n'hi ha gaires de coses per aquesta gent, per ajudar-los a integrar-se més bé. Ja t'he dit que és molt difícil, ho veig molt difícil, però per part de l'Ajuntament hi haurien d'haver més coses encara per aquesta gent, perquè se convinguessin amb nosaltres, fessin. Ja sé que costarà això, i no sé si ho lograrem, Dolors, això. Per aquesta gent o per tots nosaltres? Per tots nosaltres. És que nosaltres tampoc els acceptem gaire. En fugim una miqueta. Mira, per exemple, aquí a l'estació hi ha una placeta, a darrere de l'escola de l'estació. Allò abans no era res, era un camp. Ara hi han posat uns columpios, hi han posat unes coses per jugar a les criatures. Està sempre ple de criatures, catalans, castellans, marroquins, de tota classe. Això fa que la gent... Ya Fatoumata, bëgg nga mel ni say moroom. Ya Fatoumata, bu màggee la xam ni gondal. Ya Fatoumata, bu màggee la xam ni du deñ. Ya Fatoumata, bu màggee la xam ni ma wéy. Ya Fatoumata, doom da jooy na weetooy. Mam xare hey. Amul bëtam ngir foo wiijee, bëgg naa doxantu jeey. Amul bëtam ngir foo wiijee, bëgg naa foo weey. Mam say naa ñana na koy. Huwa ni huwa, yeah. Huwa ni huwa, ni huwa, yeah. Huwa